Anem amb el Xavi, Xavi Vidicat, fisioterapeuta a l'Abrum Fisioteràpia, format en diferents mètodes i conceptes de fisioteràpia musculoesquelètica, professor en el grau de fisioteràpia de la Facultat de Ciències de Salut de Blanquerna i de la Facultat de Ciències de Salut de la FUB a Manresa i de la UBIC, UCC, docent de formació continuada en postgrau i màster també. Ens parlarà de 6 abordatges físics que poden millorar el resultat d'un tractament d'espatlla, com són la columna cervical, la toràcica, la primera costella, la cadena cinètica i l'activació del core i del gri. Xavi, endavant, quan vulguis. Gràcies. Sí? Molt bé, doncs bona tarda. Gràcies per estar aquí i gràcies a la Junta de Govern del Col·legi per convidar-me a tenir aquesta oportunitat de compartir amb vosaltres aquesta estona. La veritat és que imposa molt això, estic molt acostumat a donar classes de 5 a 40 alumnes, o tenim de 400, la veritat és que acudim a més. Però farem el que podem. Bé, doncs quan m'han proposat parlar d'algun tema, vaig escollir l'espatlla, perquè per diferents raons m'agrada, i vaig pensar que què podria explicar de l'espatlla, que no s'expliqui. Aquest matí he tingut dues ponències fantàstiques sobre l'espatlla i poques coses afegiré del que han dit ells. La veritat és que m'ha agradat sentir-les, perquè crec que hem compartit o compartirem amb els continguts algunes coses que ja s'han comentat. Parlaré d'algunes coses que podem fer a més del que ja fem. Però quan jo vaig plantejar fer la ponència, em vaig dir, què estem fent? I el que estem fent funciona, ja s'ha vist aquest matí, eh? Però volia fer un petit repàs de què és el que estem fent i si això realment és el que hauríem de fer. Fixeu-vos que començo amb unes quantes revisions sistemàtiques i la primera seria alguna que parla de què estem fent per tractar espatlles. I aquesta concretament parla de la teràpia manual en relació a la tendinopatia del manegot de rotadors. I què diu la teràpia manual? Bé, funciona, però no hi ha molta evidència, no explica quina teràpia manual concreta fem referència, sinó teràpia manual que inclou articular o teixits tous. Això sembla que juntament ella sola o juntament amb altres intervencions també manuals funciona, però no hi ha una gran evidència de que funcioni sempre. Tenim uns resultats irregulars. Si aquesta teràpia manual la juntem amb exercici, torna a funcionar, especialment per a elements com el dolor, però també té uns resultats irregulars. I no hi ha cap evidència amb aquesta revisió sistemàtica de l'efecte de la teràpia manual sobre la funcionalitat del pacient. Si mirem una altra revisió sistemàtica en què parla dels tractaments conservadors que poden ser útils per a tractar una tendinopatia dels rotadors o aquest nom genèric que aquest matí ja s'ha parlat d'ell, del dolor subacromial, ara ja parlem del dolor relacionat amb el manegot de rotadors, que és un gran paquet, doncs parla aquí una mica diferent. La teràpia manual sí que és interessant, però al principi del tractament. I el que sí sembla és que tenim molta més evidència de l'exercici. L'exercici funciona bé per tractar mobilitat, per millorar la discapacitat del pacient i per tractar per millorar el dolor. Però no tenim referència clara de quin tipus d'exercici és el més interessant, ni en quina dosis, ni quantes vegades s'ha de fer, ni quant de temps. Aquest matí s'ha parlat que les 12 setmanes aquestes és un referent bastant bo, però en general pot variar molt aquest referent en funció de diferents aspectes. Aquesta és una altra revisió sistemàtica que el que fa és revisar guies de pràctica clínica, 7 guies de pràctica clínica, i classifica els resultats en funció de molt recomanable o poc recomanable. Ell parla d'essencial, allò que s'ha de fer, recomanable, allò que es pot fer, està bé si es fa, millor que es faci que no, pot ser recomanable, és a dir, bueno, si no ho fem no passa res, i no recomanable no està indicat. El resultat d'això es transforma en el següent. Què és l'essencial que s'ha de fer, que està tothom d'acord? Fer una bona història clínica. Avaluar les banderes de color vermell, de color groc, avaluar el rang, avaluar la força, avaluar la funcionalitat, hem de saber d'on partim. A partir d'aquí, què és el que funciona bé quant a tractament? La millor evidència està en l'exercici. L'exercici és l'única cosa de terapèutica que apareix en les 7 guies de pràctica clínica. És el més recomanat, però no és essencial. Per tant, amb aquestes guies, amb aquesta revisió, tampoc es considera que s'ha de fer sempre. Això no vol dir que amb algun pacient es faci més, amb altres faci menys, però no és una cosa que sigui essencial, tampoc. El calor fred, el temps, pot ser alguna vegada útil i el que no recomana aquesta guia és utilitzar embenats, microones i làser. Fixeu-vos, per tant, que el tractament actiu, exercici, seria la part més principal, seria el que estem fent, per tant, estem fent el que toca i el que diuen les guies.
Però quin tipus d'exercici? Hi ha dues tendències, almenys al meu parer, una mica històriques, que és haig de dirigir l'exercici més a l'escàpula toràcica o haig de dirigir l'exercici més a la glena humeral. De fet, per mi això és una panacea, perquè en definitiva quan li diem, la major part d'exercicis que li diem a un pacient actuen les dues. Tu no pots dir que actuï a l'infraespinós i que el trapezi inferior no es mogui. Això és impossible. Per tant, hi ha una cadena cinètica que sempre actuen els dues, però sabem que hi ha una sèrie d'exercicis que van més enfocats en un lloc o en un altre. Aquestes revisions, les dues, avaluen si és útil enfocar l'exercici de cara a l'escàpula o de cara al manegot. I el que troben és que serveixen les dues per disminuir el dolor, les dues arriben a la mateixa conclusió, serveixen per millorar la funció, d'acord, més o menys grau, però no serveixen per millorar la postura o per canviar la posició i el moviment de l'escàpula. Per tant, el que parlem a vegades, que els que em coneixeu sempre parlo a les meves classes, la discinèsia escapular, que jo sóc un fanàtic de la discinèsia escapular, potser aquí hi haurà algú que no estigui d'acord, però estic format amb dos professors, amb dos docents d'Espanya que els agrada molt la discinèsia escapular, i a mi m'he contagiat d'ells i sempre penso en la discinèsia escapular. Però és veritat que ara ha perdut una mica d'interès. Però el que és interessant és que l'exercici no serveix per corregir la discinèsia escapular. Un pacient que tingui discinèsia escapular és possible que faci un programa més o menys llarg dirigit a la discinèsia i continuï amb la seva discinèsia. El que sí que tindrà és menys dolor i més capacitat funcional. D'alguna manera, des de la meva interpretació, és que gràcies al control escapular sap fugir del dolor. I nosaltres li ensenyem, li ensenyo a com moure el braç sense dolor. I per això m'ajudo també una mica del control escapular que li he ensenyat per fer aquests exercicis. Per últim, us presento l'exercici, sí, però quin tipus d'exercici? I es planteja exercici específic o exercici inespecífic? Excèntrics, concèntrics, d'alta càrrega, quin seria el millor? Doncs el resultat és que no ho sabem prou, encara no tenim prou informació. No hi ha prou evidència per refutar o afegir o afirmar que l'exercici específic és millor que l'inespecífic. Aquell, a la part dreta de la vostra pantalla, parla que sí, que a curt termini no hi ha diferències entre els dos, per tant es podrien utilitzar els dos. A llarg termini sembla que els específics siguin una mica més interessants. Però el tipus d'exercici, què hem de fer, d'això sí que no hi ha acord suficient. No hi ha acord ni quin tipus d'exercici, ni quines sèries, quantes repeticions, durant quants dies, tota aquesta pauta específica de el programa d'exercicis no està clar. Sembla que aquestes 12 setmanes sí que és un referent, però no ens falten bastant més detalls. El que és més important és que el pacient s'impliqui. Per tant, l'exercici ja implica que el pacient s'impliqui. Per tant, és una part important que és un exercici en el qual una activació terapèutica en el qual el pacient s'inclou o participa en el programa o la proposta. Malgrat tot això, tenim un problema. Estem fent el que toca fer, perquè estem fent la major part de nosaltres, introduïm l'exercici en diferents aspectes. Però quin és el resultat de tot això? Pues no ha variat gaire en els últims anys. Habitualment els dolors d'espatlla, de manera molt genèrica, les referències biogràfiques són molt llargues, des dels anys 90 fins a l'actualitat, no han canviat gaire aquests números. El 50% dels individus que tenen dolor d'espatlla, genèricament, incloent-ho tot aquí, milloren al cap de 6 mesos. El 50% milloren. Però a l'any o als 18 mesos la millora és un 60%. O sigui que passat pràcticament un any només ha millorat un 10% més. I malgrat això estem a un any i mig i tenim encara 40% dels individus que tenen dolor d'espatlla. Alguna cosa hem de fer més. I aquí intento aportar la meva proposta, que és ben simple, potser és més cridaner el títol de la ponència perquè esteu atents, que no passa el que explicaré perquè segur que ho coneixeu. El que passa que si intentem analitzar-ho, donar-li una mica de suport. Fixeu-vos, què és el que podem fer a partir de no tenim prou evidència per resoldre aquest percentatge relativament petit que esperarien que tingués més èxit. Què podem fer? Bueno, podem tenir un cop de sort, esperar que el nostre programa tingui el major èxit possible amb les expectatives que li posem i que el pacient participi i que tot surti de conya. Per tant, augmentarà el percentatge. Què podem fer més? Tenir un cop de màgia, que passi alguna cosa màgic en el procés terapèutic, no? Que ens ajudi algú des del cel o des dels escenaris que digui, pam, que funcioni més això.
Bé, això no és factible, doncs aquestes persones no les tenim a la consulta, per tant hem de buscar una altra solució. Què podem utilitzar? L'evidència científica. Què diu l'evidència que ens pot aportar per resoldre aquest percentatge o millorar els resultats dels nostres pacients? Doncs fixeu-vos, quan nosaltres tenim un pacient i ens ve la consulta per dolor d'espatlla, podem enfocar el tractament dirigit a diferents coses. Podem enfocar tractament dirigit als músculs, músculs de la cintura escapular, comptant que són els gleonomerals o l'escapulotoràcica. Podem tenir actuacions dirigides a les articulacions, bàsicament les articulacions del complex articular de l'espatlla, complejo articular de l'ombro. Podem introduir un dolor miofascial, no entraré aquí amb els punts gallet, no parlarem del que s'ha parlat abans, ni discutiré res de res, sobretot tenim aquí el Marc, que és íntim amic meu i col·laboro amb ell, no faltaria que el dilluns quan el vegi enclavi alguna agulla a algun lloc, com a venjança. Per tant, no parlaré d'això, malgrat penso que és una part important, pot ser una part tan important com les altres per abordar un pacient musculoesquelètic. Tenim un problema també potser amb els pacients d'un tractament que introduïm un component neural. Això és el que solen fer habitualment. Què podem fer més? Doncs aquí us proposo diferents coses. Podem abordar la columna cervical, podem abordar la columna toràcica, podem abordar la primera costella, podem abordar el control lumbopèlvic, podem abordar la cadena cinètica d'extremitat inferior i tronc i podem abordar l'efecte del grip, de prensar mentre el pacient fa exercicis. I tot això té un cert grau d'evidència, no excessivament, algunes coses més que d'altres, però tenim components que ens ajudi a pensar que això pot funcionar d'aquesta manera. Com introduïm això en els nostres pacients? Fixeu-vos, això es basa en el que coneixem com a interdependència regional. És a dir, hi ha estructures, símptomes que generen el pacient de trastorns musculoesquelètics que poden estar suposadament, amb negreta i subratllat, suposadament relacionades o influenciades de manera directa o indirecta per deficiències que estan en altres òrgans o en altres sistemes més o menys lluny del problema primari i que podrien aparentment d'entrada no semblar que estan relacionats. Aquest és un concepte que s'ha d'agafar amb pinces i que pot portar a divagar molt, però hi ha coses que ens permeten centrar-lo una mica més. Això s'explica per factors mecànics, anatòmics, s'explica per factors neurològics, vasculars, hormonals, immunològics. Aquí podrien divagar molt, que jo no sabria fer-ho d'aquesta manera, però sí hi ha algunes coses anatòmiques, biomecàniques que poden tenir una relació més directa. Per tant, si això és així, suggereix que el cos és un sistema integrat que està influenciat, una regió on està dels símptomes està influenciat per altres regions que poden estar més o menys a prop. Si això passa, nosaltres tractant aquestes altres regions podríem influenciar també la regió d'on sorgeixen els símptomes. Això seria la idea de la interdependència regional. Això lligat amb un altre concepte derivat d'aquesta revisió sistemàtica que es planteja si quan fem teràpia articulatòria, especialment als raquis, és necessari actuar sobre el punt on hi ha la disfunció. Digueu-li disfunció, digueu-li com vulguis. Jo li dic habitualment la hipomobilitat. D'acord? És necessari actuar allà, o al punt de màxim dolor, màxim restricció. L'evidència científica actual, que jo conegui, diu que no és necessari actuar on està la hipomobilitat, sinó que tant actuïs de manera específica en el punt com actuïs a una certa distància, això us dic un exemple, a nivell columna cervical, si estem a C4, C5 a la dreta i fa molt mal, una opció, no l'única, és mobilitzar per sobre o per sota al mateix costat o anar a l'altre costat. I això, l'evidència científica diu que dona el mateix resultat clínic. Per tant, no cal ser tan específic. Així doncs, mobilitzar columna cervical o mobilitzar columna toràcica pot entendre que generi un canvi a una cosa que està relativament a prop, que és la cintura escapular. Després, si algú no està d'acord amb això, en podem parlar. Per fer això, en què ens basarem? En identificar com està el pacient ara en aquest moment. Per tant, fer la història clínica. Aquí la història clínica jo l'explico, de fet aquesta ponència era una mica més llarga i vaig tenir que retallar perquè vaig pensar no donarà temps per tot, però quan explico a classe què és el que fem quan explorem un pacient o què fem quan fem una història clínica, explico de la següent manera. La història clínica és allò que el pacient explica. Sí? Explica allò que li passa i ens explica els símptomes que té. L'exploració física és allò que el pacient li diguem que fa, fes això. Pacient, fes això. I li pregunto, què et passa quan fas això? Això és una part de l'exploració física. I una altra part de l'exploració física és jo li faig coses al pacient i li pregunto què li passa. Això és l'altra part de l'exploració física. Per tant, el pacient fa i li pregunto i allà en respon, o jo faig, li pregunto i allà en respon.
en funció d'això trobo una sèrie de dades que el més important és que les pugui quantificar. Això és les dades que avui té el pacient i ens serviran per comparar-les més endavant per si ha evolucionat o no degut al meu tractament o degut a l'evolució natural del procés. Per tant, el fet d'explorar és per identificar coses que serveixen per establir la situació del pacient avui i em permetran comparar-lo més endavant. Amb aquestes parauletes, amb aquest concepte, la literatura li diu quantitat de noms diferents. Fins hi ha, que jo ho reconegui o que recordi, un article que em parlava que parla de 300, quasi 300 noms diferents per dir aquest concepte, per fer-se referència, perquè cada autor, cada mètode i cada professió li diu maneres diferents amb aquesta idea. Que pot ser paràmetres de comparació, mesures de resultat, mesures de referència, signe comparable, dades per a la revaloració del pacient, asterisc. Hi ha la tira de maneres. Si us parlo de qualsevol cosa d'aquestes, jo entenc que tots pensareu més o menys amb el mateix. D'alguna manera, el que estem buscant són signes concordants i signes no concordants. Això també és una manera de dir-ho, que és d'un autor americà i que a mi m'agrada perquè per mi em serveix centrar-me. Signes concordants seria allò que concorda amb el problema del pacient i signes no concordants seria allò que no concorda amb el problema del pacient però que nosaltres pensem que pot estar relacionat amb el seu problema. Per tant, són dos troballes de l'exploració física. A mi m'interessa molt els signes concordants. Per què? Perquè els puc compartir amb el pacient. Ell se n'adona, jo me n'adono. Ho quantifico i ell se n'adona la quantificació. I quan li dic estàs millor o estàs pitjor, se n'adona el canvi. Per tant, si són paràmetres que no puc compartir amb el pacient, des del meu punt de vista són menys interessants. Bé, tenim això, per tant, compartim amb el pacient aquestes dades, les identifiquem i què podem fer? Si parlem de la columna cervical, ens plantegem, la columna cervical està relacionada amb l'espatlla? Doncs sembla que sí. Hi ha moltíssims articles, però aquests m'han semblat molt representatius. Fixeu-vos, aquest és un article que recull diagnòstics. Fixeu-vos allà de la dreta, diagnòstics d'individus del 2005 al 2011 d'una edat que van des de 10 a 90 anys. És una base de dades americana que recull diagnòstics de la medicina privada americana. En aquest període hi ha en aquesta base 92 milions de diagnòstics. Això sí que és una N de collons. Sí? Val. Doncs d'aquests, la lesió del manegot implica 679.000 i una disfunció de la columna cervical implica 531.000. De tots aquests, se n'adonen estadísticament, que és el que publiquen en aquest article, que el 13% dels individus amb lesions del manegot també tenen problemes cervicals. I al revés, el 16% de pacients de columnes cervicals també tenen problemes del manegot. I a més, els individus que tenen lesions del manegot i a més tenen lesions de la columna cervical tenen una tendència més gran, una probabilitat més gran, un risc més gran de tornar a patir problemes del manegot. Per tant, sembla que a partir d'aquest estudi hi ha una certa relació. Aquests són uns estudis antics però clàssics dels anys 90 d'aquest autor Norlander que valorava també els pacients que tenien dolor cervical i dolor d'espatlla i se n'adonava que al voltant d'un 40% dels pacients amb dolor d'espatlla tenien disfuncions cervicals. I veia que especialment la disfunció C7T1, la hipomobilitat amb aquest nivell, augmentava el risc de tenir problemes de cervicals o problemes d'espatlla. Per tant, parlava que la hipomobilitat de la columna cervical era un factor de risc per tenir problemes d'espatlla. Bueno, d'aquest tipus d'article que relaciona les dues coses n'hi ha forces. Així doncs seria interessant avaluar la columna cervical d'alguna manera, fer un cribatge de la columna cervical, perquè en principi el pacient es pot queixar o no es pot queixar de la columna cervical. Ho haig de saber, haig d'explorar la columna cervical amb el pacient que ve per dolor d'espatlla. Aquest matí ja s'ha comentat això. Quines coses podem fer per avaluar aquesta columna cervical? Doncs estandarditzades, cap. No hi ha un protocol estàndard, d'acord amb aquesta revisió del 2019, que inclogui una exploració cervical compartida per tothom amb pacients que tenen dolor d'espatlla. Per tant, hem de fer alguna cosa. Què és el que solen fer més les exploracions de columna cervical? Els protocols establerts pels diferents autors. Doncs solen fer valorar la sintomatologia cervical o relacionada a la columna cervical, que seria un dolor radicular o referit cap al braç, i valorar un examen cervical, mobilitat activa, mobilitat passiva, i valorar proves neurològiques, bé de conducció, bé neurodinàmiques, i fer alguns tests ortopèdics per saber la compressió, aquest tipus de cosa que solem fer habitualment, per descartar o incloure la columna cervical, per fer ràpidament un cribatge. Això seria el més interessant,
M'agrada comentar aquest mapa de dolor, sabent que els mapes de dolor són bastant inespecífics, però és orientador. M'agrada aquest mapa perquè per mi és bastant aproximador d'aquelles dades que t'orienten de manera inicial quan el pacient t'explica el seu mapa de dolor. I això ho explico a les classes. Fixeu-vos, si al pacient li dius, escolta, si en marques aquí una línia per l'acromio clavicular, el teu dolor prioritari, el teu principal dolor, està cap a dins de la línia o cap a fora de la línia. Si està cap a dins de la línia, pots pensar més en cervicals. Si està cap a fora de la línia, pots pensar més en espatlla, a no ser que el dolor travessi el colze. Habitualment, un dolor d'espatlla, com han dit aquest matí la Marta, no travessa el colze. Per tant, aquesta línia divisòria on està el mapa del dolor és orientatiu de primera entrada. És fix això? No, els pacients no n'hi ha cap igual, però t'orienta una mica. Per tant, aquest mapa de dolor podria ser interessant. Però la veritat és que no hi ha cap estratègia fixa, estandarditzada, competent, segura per avaluar la corona cervical. Altres propostes per avaluar. Fixeu-vos, aquest és un estudi que es va fer en 322 individus que tenien dolor aïllat d'alguna articulació de les extremitats superiors o inferiors i que ells, el pacient, ni tampoc el metge, pensava que la columna tingués alguna relació amb el seu problema. Val? Ni el pacient es queixava de res de la columna i el metge responsable tampoc es queixava res de la columna. Amb aquests individus, amb els 322, se'ls va fer una exploració en funció dels moviments repetits. Els moviments repetits és una exploració estandarditzada de McKenzie. No sé si coneixeu McKenzie, jo tinc aquí un biaix també de les M's. Explora la columna cervical amb McKenzie i què troba? Que dels 84 pacients d'aquest estudi, d'aquests 322, va dir 84 que es queixaven de dolor d'espatlla. Doncs aquests 84 n'havien 47,6%, 40 pacients, que tenien alteracions de la mobilitat cervical. En principi són pacients que no tenen cap símptoma cervical i el metge tampoc pensa que tinguin cap problema cervical. Malgrat això, l'exploració dona que hi hagi aquest problema. Per tant, podríem fer alguna cosa. Van de Punt és un fisioterapeuta belga que està en fase d'estudi, això, almenys fins on sé, que el que fa és, també en l'àmbit McKenzie, i els hi fa fer amb els pacients una retracció. Una retracció és aquell dibuix d'allà dalt a l'esquerra, a la vostra dreta, que fixeu-vos que a la part baixa, el que marca el cercle, la zona toràcica, la zona cervicotoràcica de transició, implica que passi d'una lleugera sifosis a la foto de l'esquerra pràcticament a neutra a la foto de la dreta. La retracció implica mobilitzar aquesta zona de transició cervicotoràcica. S'ha de mobilitzar i no s'acaba la retracció fins que això es mou. Aquest autor proposa que pacients, individus amb dolor d'espatlla, que tenen símptomes clars de la columna cervical, que tenen una pèrdua de mobilitat clara de la columna cervical, el 70% d'aquests individus milloren la seva clínica de l'espatlla fent retracció. Dolor d'espatlla més dolor cervical, tractant les cervicals, millora el dolor d'espatlla un 70%. Si el pacient té símptomes mínims de dolor cervical, molèsties, la columna cervical té una mobilitat alterada perquè te la mires bé, però el pacient no és conscient d'ella, li fas fer retracció i els seus símptomes d'espatlla en el 50% d'aquests individus també milloren. Si el pacient no té res de columna cervical, no ets capaç d'identificar res de columna cervical i li fas fer retracció, una tercera part també milloren del dolor d'espatlla. Per tant, mobilitzar la columna cervical sembla que ajuda a millorar la sintomatologia d'espatlla. I això és molt fàcil de fer. Fixeu-vos que les estratègies que us donaré intento que siguin, després ho veurem, molt fàcils, molt aplicables, ràpidament aplicables i que inclús el dilluns algú de vosaltres es pugui aplicar directament a la consulta. Un altre abordatge seria el Mulligan. Fixeu-vos, aquest també proposa que amb aquesta tècnica que hi ha aquí a la foto central, que és una tècnica on s'aplica un accessori a nivell d'una espinosa, un transversal, i que el pacient realitza el moviment sintomàtic de l'espatlla, quan apliques aquest accessori, l'espatlla es mou més, amb més amplitud i amb menys dolor. Si això funciona, pots seguir-ho aplicant. Hi ha aquesta tècnica que es diu la tècnica del pont, on també és una tècnica de mobilització en moviment, on el pacient va fent una extensió amb els colzes i tu aixeques tota la seva zona cervicotoràcica i la fas oscil·lar en el final del recorregut. És una tècnica per mobilitzar cap a l'extensió aquesta zona cervicotoràcica. Això també genera canvis amb la sintomatologia del pacient del braç, és a dir, tens un signe concordant, li fas això i revalores el signe concordant. I si funciona, ho segueixes fent.
Aquesta tècnica la coneixeu pràcticament tots, o tots, el lliscament lateral, el cyclet cervical. Aquest cyclet cervical és ben conegut per abordar els problemes, ben estudiat per abordar les epicondilàries laterals, i també és molt utilitzat en neurodinàmica per abordar problemes neurodinàmics d'extremitat superior. Però hi ha diferents estudis en els quals inclouen aquesta maniobra dins d'altres maniobres o de manera aïllada i veuen canvis en l'espatlla també. Amb aquest estudi que marca aquí baix, quan s'aplicava als nivells C5, C6, augmentava la força dels rotadors externs i aquesta força durava 10 minuts. Una misèria, però és que es feia això durant un minut i provar, no ho feien més. És un estudi on es feia aquesta maniobra durant un o dos minuts i es revalorava. I es feia una sola sessió, no es feia més. Però ja dona un efecte immediat. Per tant, el que no sabem, no hi ha estudis, si això ho fem a diari o cada vegada que veiem el pacient. Hi ha un estudi, el de Mitken, que diu que si això s'inclou dins de la mobilització toràcica, realment millora el rang de moviment dels pacients a nivell de l'espatlla i també millora la seva percepció de recuperació. Una tècnica que potser també coneixeu és l'AP cervical, és la mobilització anteroposterior a nivell cervical, que sol tenir una influència autonòmica, sol tenir una influència neural i sol estar utilitzada en pacients que tenen dolor cervical o dolor d'espatlla. Amb aquest estudi que es marca aquí el 2017, es va fer aquesta tècnica, la foto de la dreta és l'autor de l'estudi i aquesta foto apareix en el seu blog i en el seu article. Es van tractar 32 individus on es va fer aquesta tècnica durant 3 minuts. Durant 3 minuts. És una tècnica que encara que et vegis els dits aquí sobre, és molt tolerable. No molesta pràcticament gens. Van observar que hi havia ràpidament, després de la tècnica, una millora del rang de flexió, una disminució del dolor al final del rang i un augment de la força dels rotadors externs. Per tant, això també deu ser fàcil de fer. És fàcil d'incorporar. Columna cervical, tenim unes quantes coses a fer. Sí? Mobilitzar la zona toràcica, cervicotoràcica, a partir de la retracció, algunes tècniques de Mulligan i algunes tècniques de mobilització anteroposterior de la columna cervical. La columna toràcica, pròpiament dita, sabem que la columna toràcica forma part de la mecànica d'elevació de l'espatlla. Els últims graus de flexió o d'elevació, siguin el pla lateral o pla frontal, els últims graus depenen de la columna toràcica. Els pacients que tenen cifosis no poden aixecar els braços a 180 graus. Els pacients que tenen cifosis rígida tenen dificultats per moure les espatlles. Per tant, tenen una relació mecànica clara i demostrada. Malgrat això, sembla que tingui aquesta relació, però no hi ha una relació directa, causa-efecte. Hi ha cifosis toràcica, hi ha dolor d'espatlla. Això no s'ha demostrat. Però el que sí sabem és que els pacients que els immobilitzem la columna toràcica ràpidament millora la seva mobilitat d'espatlla i el seu dolor d'espatlla. I això també és fàcil de fer. Sabem que hi ha aquesta evidència. Té un efecte immediat sobre el rang de moviment. També té un efecte reflexe. La columna toràcica permet abordar el sistema autònom simpàtic, que com sabeu està totalment adherit a la cara anterolateral de les vèrtebres, des de la base del crani fins al sacre, i la zona toràcica és la que és més fàcil abordar-la. Mobilitzant la columna toràcica es mobilitza el sistema simpàtic. Aquest sistema simpàtic, a l'abordar-lo i al mobilitzar-lo, genera canvis centrals a través d'una substància, un centre precís que tenim allà, que es diu la PAH, que desencadena, allibera una inhibició, uns neurotransmissors inhibidors al dolor. Per tant, mobilitzar la columna toràcica té un efecte clarament sobre el dolor del pacient a través del sistema nerviós simpàtic. Així doncs, tenim aquesta segona opció, actuar sobre la columna toràcica. Amb aquest nivell, a la columna toràcica sí que hi ha una certa evidència d'aquesta relació o interdependència regional. Sabem que mobilitzant la columna toràcica tenim un efecte sobre la sintomatologia de diverses patologies localitzades al quadrant superior. Al quadrant superior considerem de T12 cap amunt. Qualsevol patologia, cintura escapular, coll, cap, tòrax, qualsevol patologia musculoesquelètica que estigui localitzada en aquesta zona, mobilitzant o manipulant la columna toràcica, aconseguim millores amb el rang, amb el dolor i amb la funció. El que no sabem és quines tècniques són les més útils. Això sí que no hi ha evidència. Per tant, totes poden servir, aquest matí ja s'ha dit, la mobilització i la manipulació solen tenir el mateix èxit. Potser hem de fer més coses en la mobilització, hem d'estar més estona, però també després de manipulació s'aconsella mobilitzar
I la mobilització té un gran avantatge, és que li podem ensenyar a fer al pacient. Per tant, el pacient es pot automobilitzar, difícilment es pot automanipular, encara que alguns fan coses, Albert, fan coses per manipular-se. Però és més fàcil que s'automobilitzi. Fixeu-vos que aquest és un article o un conjunt d'articles d'un autor que ja és de la dècada de fa més de 10 anys, que van agafar 150 individus que tenien dolor d'espatlla. Als 75 els van fer un programa, als 150 els van fer un programa estandarditzat de tractament d'espatlla. I als 75 d'ells els van fer 6 sessions de mobilització o manipulació. D'acord? Aquests pacients, els que van rebre aquesta teràpia sobre la columna toràcica, estaven millor a les 26 setmanes i inclús a l'any. Van fer un seguiment fins a l'any, per això hi ha diversos articles, perquè van veure que els que havien rebut tractament de la columna toràcica, la seva millora s'havia mantingut molt més que els altres. Per tant, tenim aquí una manera d'actuar, que seria que actuar mobilitzant la columna toràcica té un efecte per accelerar la recuperació a partir d'aquestes revisions sistemàtiques, reduir el dolor i la discapacitat, tant a curt termini, podria ser unes 12 setmanes, com a llarg termini, com podria ser a l'any. I no es calen fer tècniques massa sofisticades per fer això. Fixeu-vos que aquestes són les que faig alguna vegada a classe, són extensió amb el pacient assegut en diferents posicions, aquest d'aquell mig li diguem a l'AP external, l'anteroposterior external, accessoris, els pivens, estratègies per pacients que siguin més fràgils, l'automobilització, que això pot fer molt bé al pacient, i us ho creieu o no, aquest exercici, jo estic fent aquí una mica l'índio, li ensenyo a molts pacients de la meva consulta, a molts pacients, perquè realment estic convençut que això ajuda a baixar el dolor. Per tant, és una automobilització toràcica. Una altra cosa que podem fer és la primera costella, actuar sobre la primera costella. No hi ha massa evidència sobre això, però hi ha un estudi d'Elfi que recull una sèrie de personatges especialitzats en aquest àmbit musculoesquelètic i els hi pregunten sobre com avaluen i quanta importància li pensen donar-li a la costella en relació a l'espatlla. Se n'adonen o arriben a la conclusió que hi ha un 20, un 30% d'individus amb dolor d'espatlla que tenen problemes a la primera costella, disfuncions de la primera costella, especialment si estan associats a problemes vasculars o problemes neurodinàmics. Avaluen la primera costella en diferents propostes d'avaluació, com la mobilitat cervical, com els tests neurodinàmics, com la tensió dels escalens, els accessoris a nivell de la costella, que pot estar acompanyat amb la respiració o sense la respiració, sabeu que hi ha testos relacionats amb la respiració, són tan vàlids com els altres, o algun test, l'únic que s'ha descrit sobre l'avaluació de la primera costella, que és el test de rotació flexió lateral, o test de Lindgren, que és molt vàlid, però només si va acompanyat d'altres testos, que també siguin suggerents a primera costella. Com es tracta això? Mobilitzant la primera costella, fent longitudinals caudals, que és un accessori en direcció als peus del pacient, un PA o un AP, que es fa a nivell de les articulacions de la primera costella amb l'esternó o amb la costa vertebral. Senzill de fer. Un altre aspecte que podem introduir és la cadena cinètica. La cadena cinètica, com sabeu, és aquesta seqüència coordinada d'activació, de mobilització, d'estabilització de diferents cossos o segments corporals per aconseguir una activitat dinàmica. Molt ben estudiat a nivell d'esports de gran velocitat i força, com és el tennis o com és el béisbol, per diferents autors, especialment autors molt relacionats amb aquests esports, però hi ha una regla general que no es compleix sempre, però que és orientativa, que és la regla 50-30-20, que diu que quan s'ha de fer un gran esforç de llançament d'impuls amb el braç, el 50% de la força sorgeix a les extremitats inferiors, el 30% de la força sorgeix al tronc i el 20% sorgeix al braç. Això és variable en funció del gest i de l'esport, però és una regla que ens diu les cames han d'estar fortes perquè un braç funcioni bé. Per tant, posem-hi cames i posem-hi cos. Què podem fer per això? Una revisió sistemàtica que arriba a la conclusió: la integració de la cadena cinètica durant la realització d'exercicis de l'espatlla, què fa? Augmenta el reclutament dels músculs escapulars, trapés inferior i serrat, i disminueix l'exigència del manegot dels rotadors. Ostres, això és fantàstic, perquè això és molt fàcil de fer. Per tant, podem introduir aquest component de cadena cinètica en els nostres exercicis. Què podem fer per això? La cadena cinètica ha de ser dinàmica, ha de ser en moviment. Les coses més fàcils de fer és dir-li al pacient que mentre faci el moviment de l'espatlla que tu li has indicat, l'exercici que sigui, doni un pas cap endavant, en pla o amb esglaó, pujant una escala, i que a la vegada giri el tronc. Aquestes dues coses tan simples, i incloure el quadrant inferior i la rotació
d'espatlla estaria indicat i és molt fàcil d'introduir com a detall més amb els exercicis habituals. A qui li faríem això? En principi, a qualsevol pacient que faci exercicis de l'espatlla de peu. Sempre que està de peu, introduir aquest component. Amb els individus que necessitin una activitat laboral o esportiva que estigui relacionada realment amb aquesta dinàmica de cadena cinètica i impliqui necessitat d'una gran energia. I evidentment també en tots aquells individus que expliquen a la seva història que han tingut alteracions de l'extremitat inferiors, del tipus que sigui, i que ara tenen problemes d'espatlla. És possible que si han de fer activitats de gran força d'extremitats superiors, aquesta lesió antiga de les inferiors estigui modificant el seu reclutament de cadena cinètica. Per tant, valdria la pena avaluar les extremitats inferiors, introduir exercicis per a extremitats inferiors i després la cadena cinètica per al braç. Més coses. Control lumbopèlvic. Hi ha estudis relativament recents que diuen quan s'activa el bracing, quan s'activa el bracing, augmenta d'alguna manera el reclutament especialment de la musculatura escapular. Entren en joc més abans, ja entren, la seva latència d'activació és més curta i la seva intensitat de contracció és més gran. Això és molt fàcil de fer pels pacients. Apreta la panxa mentre fas exercicis. Es pot complicar moltíssim. Podem fer això que està fent aquella noia, però potser els nostres pacients no poden fer-ho. Però és molt fàcil dir-li que apreti la panxa. Sabem que l'activació del quadrat dels lloms i el transvers provoca que els moviments ràpids de l'espatlla siguin més segurs, siguin més ràpids i més segurs. Per tant, introduir aquesta cadena cinètica, aquest control lumbopèlvic, també pot facilitar molt l'activació de la musculatura escapular i, per tant, el rendiment dels exercicis que estem fent. Hi ha un estudi, una revisió sistemàtica, que parla d'això. En l'àmbit esportiu, amb aquells individus que fan llançaments per sobre de l'alçada del cap, introduir aquest control lumbopèlvic ajuda a prevenir lesions i això és interessant. El que passa és que no tenim clar com hem d'avaluar aquesta competència lumbopèlvica, quins exercicis han de fer per a potenciar-la i quina és l'estratègia millor per aconseguir aquest efecte de menys dolor, prevenció de lesions. No ho tenim clar això com es fa, però el que sí que tenim clar és que activar això dona una millora del resultat final. L'última cosa que us vull explicar és el grip. El grip. Seria interessant que comprovéssiu si us podeu tocar vosaltres mateixos a l'infraespinós, sí? I agafeu la mà i apreteu fort el vostre puny. Digueu-me si l'infraespinós s'activa o no. Sí? Doncs l'activació del grip augmenta la força dels rotadors externs. Mira que fàcil. Sí? Això és molt interessant de fer. Inclús diuen, es proposa que enfortir la força de prensió millora la força dels rotadors externs, perquè cada vegada que fas això amb màxima força augmenta l'activitat dels rotadors externs. Dir-li a un pacient que mentre fas exercicis bàsics d'espatlla l'únic que ha de fer és apretar una miqueta la mà, encara que sigui el puny, o tenir alguna cosa a la mà que pugui apretar no amb gran força, augmenta l'activitat del manegot de rotadors posterior. I això ens interessa molt. Per tant, una altra cosa que podem fer de manera molt fàcil. Fins aquí, fixeu-vos que com gestionem tot això. Doncs ho gestionem a partir d'identificar paràmetres de comparació, que hem comentat abans, signes concordants, que puc compartir amb el pacient, i avaluar, això que ja s'ha parlat aquest matí, l'estratègia de modificació de símptomes. Què pretenem? Trobar alguna cosa que modifiqui el símptoma present del pacient, que modifiqui el signe concordant. I si ho trobem, ho continuem fent. Si no funciona, perquè totes aquestes estratègies que us he explicat funcionen ara, si funcionen, ho continuem fent. Si no hi ha canvi, no ho faig avui més, potser un altre dia ho tornaré a fer perquè penso que la contracció de l'homopèlvica no ha sigut adequada o el grip no estava el pacient adequat per fer-ho. Puc no provar-ho fins un altre dia, però si funciona clarament, funciona ara i puc ja deixar-ho incorporat al programa d'exercicis del pacient. Però ara ve la part més difícil de tot això. Tot això és el que solem fer habitualment. És el que intentem fer als pacients per millorar el rang, la força, la resistència muscular, la funció, tot allò que mesurem quantitativament. Però per valorar què li passarà al pacient en el futur, com quedarà al final del recorregut de tot això és molt poc important. Aquest matí ja s'ha comentat. El més important per avaluar el pronòstic del pacient, el resultat final, són els factors psicosocials. Aquests són els més rellevants per pronosticar el resultat final. Per tant, aquí hem de també tenir una fortalesa i ens hem d'entrenar una mica per això.
El Martínez Calderón, un estudiós de, nacional de Màlaga, té aquí unes revisions sistemàtiques que inclouen més de 10.000 individus i en els quals proposa això, arriba amb aquestes conclusions. Els individus que acaben amb una discapacitat i un dolor més gran tenen amb el seu tarannà, amb el seu entorn psicosocial, estats de depressió i ansietat, por al moviment, somatització, catastrofisme. Si el pacient presenta una d'aquestes situacions, el pronòstic és molt dolent, malgrat li facis els millors exercicis del món. Si el pacient, en canvi, té autoeficàcia, és a dir, la capacitat de gestionar i portar endavant un programa per aconseguir uns resultats, i aquí nosaltres hi tenim molta part, ajudar-lo a que tingui disposi d'autoeficàcia, si té resiliència o té expectatives de bona recuperació, la discapacitat i dolor aconseguits a llarg termini és molt més baix. Això realment és el que gestiona el futur del pacient, i no tant tot el que estem fent amb exercici terapèutic o amb coses més aviat físiques. Aquest és un altre estudi que inclou 800 pacients i que determina quins són els 4 factors més rellevants per avaluar el pronòstic d'un pacient amb dolor d'espatlla. Arriben a la conclusió que n'hi ha 2 físics, que és la menor discapacitat inicial i que el pacient tingui el menor dolor possible en repòs. Però n'hi ha 2 de psicosocials, que és que les expectatives del pacient siguin de recuperació completa i que tingui capacitat d'autoeficàcia per gestionar el dolor. Això és molt més determinant que tot l'altre que hem explicat abans. Per tant, ens hem d'esforçar per això. Què podem fer per això? Fixeu-vos, aquest és un quadre que em va donar una persona molt estimada, que inclou, diguéssim, si en el 100% de recuperació d'un pacient, quin percentatge inclou cada una de les facetes que podem incloure, que podem treballar. Hi ha diferents aspectes. Fixeu-vos que les tècniques terapèutiques ocupen un 15%, tenen un potencial del 15% per aconseguir millora. És molt poc. I sempre tenim tendència a inflar aquestes tècniques, a inflar aquest percentatge. Vaig a aprendre més coses, vaig a buscar, a fer un especialista en més coses tècniques. Com més coses tècniques faràs, potser les faràs millor, però no ampliaràs el teu 15%. I això hem de ser conscients, almenys jo crec que val la pena. Hi ha un 15%, un altre, que depèn de les expectatives del pacient, i un 30%, el doble, que depèn de la relació terapèutica amb el fisioterapeuta. Això és un potencial brutal, que habitualment no l'explotem gaire. I sempre ho comento a nivell privat, ara avui en públic, penso que hauríem de fer més formació en establir bona relació amb el pacient, tenir tècniques de comunicació, i no tanta, que també, tanta formació en tecnologia. Penso que hauríem de tirar una miqueta cap a l'altra banda. El pacient, fixeu-vos, acabo aviat, com anem bé? No m'estic res encara? Anem bé. Haurien acabat. Val. Fixeu-vos, això és un estudi, en 10 individus, molt poca cosa, que si pregunten, si feu fotos, penso que la organització us passarà les ponències després. Això m'han dit, no sé si és veritat, ara no li reclameu, no li reclameu que m'estiran les orelles. Val. Si algú està interessat, que m'escrigui per privat i li enviaré la ponència, no, cap problema, o la presentació. Fixeu-vos, amb els individus aquests són pacients que van a una consulta de fisioteràpia i els pregunten, tu què esperes de la consulta? I els fan enquestes en relació, què esperes abans d'entrar? Què esperes aconseguir després de l'exploració? Què esperes aconseguir del tractament? I què esperes aconseguir quan surts per la porta? Abans d'entrar els fan aquestes 10 preguntes, és un estudi qualitatiu. I aquí tenim algunes de les frases més interessants que han respost aquests pacients. Però fixeu-vos que a l'entrar no ho tenen gaire clar, però després el que fan és que el professional els hi expliqui què està passant, per què m'està passant això. Aquí els dona que m'ensenyi què puc fer i que em controli l'evolució, i allí que em doni recursos perquè més endavant jo em pugui controlar. Per altra banda, acabo, els factors psicosocials en relació amb el terapeuta seria la comunicació, comunicació verbal i no verbal, coses que augmenten l'aliança terapèutica. Aquestes, interès per recuperar informació, escolta activa, mostrar-se amigable, ser una mica crític amb l'ús de l'humor, preguntes aclaratòries, molt important pel pacient. No hi he entès això, explica-m'ho millor, perquè no he acabat d'entendre el que m'acabes d'explicar. Generar confiança, fixeu-vos en aquell d'allà, aquests m'agraden molt a mi, els que dificulten l'aliança terapèutica. Falta d'escolta activa, escolta empàtica, no educar sobre què pot fer amb el pacient i no parafrasejar o resumir. És a dir, quan el pacient acaba l'explicació de la seva història, l'anamnesis, parar un moment i dir
si no t'he entès malament, el que t'està passant és això, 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 i això et va passar aquest moment, i això et va passar aquest altre. El pacient diu, hòstia, m'has entès, m'he comunicat bé, m'has estat escoltant, i saps el que m'està passant, perquè m'ho has tornat a repetir. I això habitualment no ho fem. I això genera una confiança espantosa per part del pacient. I és el que busquem. No em puc deixar de mostrar el tabaquisme. 4 revisions sistemàtiques on diuen que fumar no és gaire bo pel manegot de rotadors. Al contrari, va fatal. Sí? En totes les situacions possibles, fumar va fatal. Per tant, és interessant que fomentem com a sanitaris l'hàbit de no fumar i donar consells al tipus que sigui o informar el pacient d'aquesta situació. Última, hi ha un document que explica, dona 11 recomanacions per tractar dolor musculoesquelètic. Les 11, fixeu-vos quines són, les he subratllat de manera en groga per ressaltar els continguts d'aquesta xerrada. Avaluar els factors psicosocials, avaluar el progrés amb mesures de resultats, paràmetres d'avaluació, disposar de paràmetres d'avaluació clars, compartits amb el pacient, educar-lo i informar-lo, incluir activitat física i exercici i aplicar tècniques manuals quan sigui necessari, però no de manera aïllada i com a única teràpia. Per tant, a cap a casa, què us podem emportar? Podem avaluar i tractar de manera fàcil columna toràcica, columna cervical, primera costella, com a elements articulars, com a elements actius, que participi el pacient, cadena cinètica, extremitat inferior i tronc, control lumbopèlvic, la premsa, la garra i el grip, conèixer bé les respostes i les expectatives del pacient. El poder de la comunicació és la nostra millor aliança per generar aliança terapèutica. Per tant, el que podeu fer millor pels pacients, a part d'això, és tractar-los amb respecte, cuidar-los i empatitzar amb ells. És el millor que podem fer pel dolor dels pacients musculoesquelètics. I eliminar el tabac, si podem. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Xavi. Molt interessant. Comencem amb el torn de preguntes. Intentem anar ràpid, fer preguntes, però anar ràpid. Preguntes per Xavi. Allà n'hi ha una, sisplau. Sí, respecte al treball del grip... Treball del grip? Sí. S'activen els rotadors externs independentment de la posició del braç? Sí. O sigui, si treballes amb qualsevol grau de BD? Que jo conegui, sí. A qualsevol pla d'elevació i en qualsevol posició del braç. Sí. Totes fàcils com aquesta, sisplau. Aquí n'hi ha una. Vale, gracias. Número de colegio 124, vaya. Mira las caras. En la técnica unilateral anteroposterior, creo que se llama Hausworth o algo así. Ah, el autor, sí. ¿Sí? Es la misma técnica de Maitland. Sí. Autor es instructor de Maitland. Ah, ok. Vale, solo eso. Gracias. Pues sí que era curta, ¿eh? Sí. Vale, jo et faig una reflexió, vale? Molt ràpida, Xavi. Llavors, si ve un pacient i comencem a tractar l'espatlla, entenc que comencem per l'espatlla, per el que hem escoltat aquest matí i demés, tu començaries a tractar o a influir en altres regions ja des d'un principi o deixaries per quan ja veus que s'estanca el pacient? Jo el començaries al principi. Les coses fàcils, com per exemple l'activació de la cadena cinètica o el bracing, el posaria ja. Li ensenyo un trapezi inferior, un remo bajo, i li poso apreta la panxa quan facis això. Sí, de manera immediata. Per què perdre el temps? I per què introduir alguna cosa que és molt senzilla de fer
i l'inclourà més percepció corporal, més estabilització i segurament, encara que no tinc mesura per fer-ho, no tinc manera de mesurar-ho, incorporarà més activació de la musculatura. Penso que són coses molt fàcils d'aplicar i que les puc introduir de manera directa. La columna cervical, columna toràcica, de fet, des del meu parer, val la pena mobilitzar la columna toràcica, tingui problemes de pacient a columna toràcica o no els tingui. Crec que val la pena mobilitzar-la, no cada dia, però alguna vegada, ensenyant al pacient a mobilitzar-lo. Potser columna cervical valdria la pena valorar-la primer. I el grip i la cosa de tema de cadena cinètica i el control homopèlvic jo posaria d'entrada. A no ser que el pacient tingui, no sé, alguna estratègia que digués que no puc estar pendent de tantes coses. Aixecar la cama, posar un pas, apretar la panxa i apretar la mà. No puc fer tantes coses de vegada, fem-ne una més. Sí? Pots valorar quina de les tres genera un millor canvi funcional o un millor dolor amb el gest que has aconseguit o estàs marcat com a signe comparable. Molt bé, moltes gràcies. No. No me lo he planteado. No me lo he planteado. Yo suelo hacer muchas técnicas, digamos que activas o pasivas, de la vertiente de las que conozco yo, que es Mulligan, Mailand, Mackenzie. ¿Sí? Yo mezclo todo esto en la consulta e intento funcionar de esta manera. Y en estos autores, hasta ahora que yo conozca, no he introducido nada de fascia. Por lo tanto, para bien o para mal, no hago fascia. Molt bé. Pues, moltes gràcies, Xavi, per la teva presentació.